El Consell de Mallorca preveu una inversió de 13 milions d'euros per a la millora de la incorporació a la via de Cintura de Palma des de l'autopista d'Inca i fins a la carretera de Valldemossa. És una de les actuacions del Pla d'Accessos a la Ciutat que s'ha presentat avui. Maria José García, et trobes a un dels punts on també es faran millores. Sí, just en aquest punt començarà aquest quart carril que pretén millorar els accessos des d'aquesta sortida de l'autopista d'Inca cap a la sortida de la carretera de Valldemossa. En total, el Consell de Mallorca invertirà 164 milions d'euros en 13 actuacions, entre elles aquesta que dèiem, aquest quart carril que arribarà fins a la sortida de la carretera de Valldemossa i també aprofitarà per millorar els accessos aquí també a les piscines de Sant Hugo. Entre d'altres actuacions, millores en els accessos a les urbanitzacions de Llucmajor, al polígon de Sant Hom, per exemple, i també millora en l'accés que va des d'aquí, des de la via de Cintura, a l'autovia, autopista d'Andratx. Amb això, el Consell de Mallorca pretén reduir els embossos a Palma, millorar la seguretat a les carreteres i també apostar més en sostenibilitat. Hem de dir que nosaltres hem pogut parlar amb veïnats de Palma avui a hora baixa i ens comentaven que ells el que farien seria limitar més l'entrada de cotxes de lloguer aquí a Mallorca i apostar més per la mobilitat i el transport públic. Todo lo que sea mejorar un poco la calidad de la autopista, que últimamente es una locura. Hi ha molts embossos, no arriben mai, tens, és veritat que sortim tots a la mateixa hora, però és que tots fem feina igual. És que no n'hi ha molt que fer, o sigui, sí que n'hi ha que potenciar el transport públic. Això és molt difícil canviar els hàbits i canviar les mentalitats. Hi ha altres mesures que tindrien que ser limitar, potser, sobretot en l'estiu, el nombre de cotxes de lloguer, de places de lloguer.